a tots, som Art and Patch, més coneguts com a Rosselló o Juan Miguel Rosselló. Van començar amb les màquines de cosir fa uns 35 anys ara i som un negoci local que hem anat evolucionant i de les màquines de cosir hem anat evolucionant fins a ser merceria i lenceria. I vam començar a fer el grup de cursos. Vam començar en el Bolillo, després a l'obrir este local el curs de patchwork i el de vainica. I macramé. Entonces fa 13 anys que estem donant els cursos així a la tenda. Perquè som una empresa que també ens agrada el lifestyle que es diu, que és la forma de viure, que la gent estiga còmoda, vinga, s'ho passe bé, perquè les dones venen, es riuen i xerren d'això, xerren d'allò i és el que l'empresa va encarar també. Oferim la proximitat cara al client, l'assessorament sobretot, perquè clar, avui en dia ja no queden merceries. Vendre per internet sí és fàcil, però clar, nosaltres així t'assessorem, parles, la proximitat, l'ajuda. Entonces, no sé, això vulguis que no al final crea un víncle en el client. La veritat és que tenim dones que ara no poden vindre perquè s'han fet majors i quan les veus pel carrer, ui, el dia que jo estava a la vainica, ui, el dia que estava al macramé. Es conten molts secrets. I és la divertició que tenen elles. Per a nosaltres és important cuidar la imatge perquè al final la imatge és el que ven, i nosaltres personalment ens agrada molt el color perquè volem aportar llum a la gent i volem crear un ambient de gust. Nosaltres fem els patchworks, donem les classes de la vainica també, i a final de curs, allà juny, fem la trobada de Pedreguer, que ve gent del voltant i fem una exposició. I ja està bé, perquè la gent també es veu la feina feta, no és només que la fas i es queda per cá, perquè ja que ho fas són hores de feina i volem agrair la fidelitat, que confien en nosaltres, perquè avui en dia no és fàcil i que esperem continuar perquè és una cosa que ens agrada, sempre ens ha agradat i això. I vos esperem a tots, sempre que vulgueu teniu casa oberta.